Mon cor estima un arbre, més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que atupen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va la fontanella ses ombres a besar, més deu ungir d'aroma sa testa consagrada i li donar per tron a l'esquerpa serralada per font la immensa mar. Quan llum damunt les ones renaix la llum divina, no canta per ses branques l'aucell que encativam, el crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor qui passa sent l'ala gegantina remoure son fullam. Del llim d'aquesta terra sa vida no sustenta, revincla per les roques sa poderosa arrel, té pluges i rosades i vents i llum ardenta i com un vell profeta rep vida i s'alimenta de les amors del cel. Arbre sublim, del genin és ell la viva imatge, domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, més besa son ramatge el cel qui l'enamora, i té el llamp i l'oratge per glòria i per delit. Oh, sí, que quan a lloure bramulen les ventades i sembla entre l'escuma que tomba el seu penyal, llavors ell riu i canta més fort que les onades i vencedor espolsa damunt les nuvolades sa cabellera real. Arbre, mon cor t'enveja, sobre la terra impura, com a penyora santa duré jo el teu record. Lluitar constant i vèncer, reinar sobre l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. Oh vida, oh noble sort, amunt ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Veuràs caure a tes plantes la mar del món irada i tes cançons tranquil·les aniran per la ventada com l'au dels temporals.